amb música i l'ambient de germanor de sempre va desenvolupar-se al dinar de Nadal de l'Hospitalitat de Lourdes de Barcelona, Sant Feliu i Terrassa. Enguany amb novetats com la nova presidenta de l'entitat, Marta Ventura, recentment escollida, que arriba a la Junta amb nous reptes per encarar el nou any. Molt contenta per la responsabilitat que ara m'han assignat com a presidenta i creiem que s'ha de potenciar l'acollida de tot el que és la gent que ve, que se sentin integrats, integrar-los molt més. I l'altre peu que volem reforçar molt és els joves, que segueixin venint sempre perquè és una lliçó de vida venir a Lourdes. Va presentar-se en aquest dinar amb l'arquebisbe de Barcelona, Joan Josep Omella, que ja va compartir amb l'entitat el pelegrinatge passat i enguany s'ha sumat a aquest dinar per desitjar un bon Nadal. Retrobo aquí a molta gent molt animada i amb ganes de viure la fraternitat, que també és una cosa bona de l'hospitalitat i el temps de Nadal, que és la fraternitat. També desitjo per a tots un bon Nadal i que la Mare de Déu ens acompanyi a veure i a adorar el nen Déu que neix per salvar-nos. Omella va compartir taula amb els bisbes de Sant Feliu i Terrassa, que no van faltar a la cita, així com el director de Fer Religiosos, Enric Vendrell, i el conciliari de l'organització, mossèn Andreu Uller. Dient que potser el Nadal no viurà tant d'intensitat perquè té pocs recursos a vegades o poca família, aquí veurà una gran família, amb els bisbes, amb tots els membres de l'Hospitalet de Lourdes. Per tant, aquest valor afegit i molt important. Un dinar amb cares noves i de sempre, amb l'excusa de retrobar-se, però amb aquest sentit de les festes, que dona una oportunitat més per viure el caliu de l'hospitalitat.